I a tot això, ara és la SEPTA qui posa de manifest el mal comportament del mercat tarragoní davant de la crisi econòmica derivada de la pandèmia de la Covid-19. Ho han fet a través de l'anàlisi de l'enquesta de població activa corresponent al quart trimestre del 2020, on s'evidencia que la tendència negativa que es va iniciar el primer trimestre del 2020 es manté i no s'alvira cap canvi a curt termini. De fet, asseguren que el primer trimestre del 2021 s'espera que sigui encara més negatiu. Un altre dels titulars que es desprenen de l'anàlisi és que la demarcació de Tarragona torna a ser la pitjor de tot Catalunya pel que fa a l'ocupació, evidenciant un cop més que el mercat de treball tarragoní és clarament estacional.